Serà la primera vegada que al Congrés de l'ATypI es faci una ponència en català. Felicitem a l'Associació Tipogràfica Internacional per aquest esforç d'obrir-se cap a les llengües més petites. El projecte Pliegos beu conceptualment de la tradició de la literatura popular de Canya i Cordill, rebuda per l'herència familiar dels creadors d'aquesta iniciativa, en David Gómez i l'Enric Sanabra. Diguem que aquest format i modus operandi encaixa molt bé amb els corrents de la cultura oberta i el compartir coneixement d'una manera lliure i a tots nivells, des de continguts didàctics, literatura i poesia, fins a propostes experimentals més artístiques. D'altra banda, també ens amoïna de com oferir una tecnologia prou transparent per facilitar l'edició, amb algoritmes de maquetació automàtica, recolzats per la web oberta però sense perdre el contacte amb el paper. Per això estem desenvolupant l'eina PliegO-Maker. Imagina que tens una història escrita. Pots haver-la escrit tu o pots haver-la agafat de la xarxa. Una notícia, un conte, un assaig, una poesia, qualsevol cosa que vulguis compartir. Imagina que et converteixes en editor, que maquetes el text en un petit llibre i que l'envies a un amic o familiar. Ara, imagina que aquesta persona al qui li envies té una impressora a casa i ho imprimeix. Després, plega el full de paper i voilà! Li ha regalat un llibre fet per tu. Això és el que pretén el projecte Pliegos.net. Convertir una història, un text maquetat, imprimir-lo a doble cara i amb quatre plecs, aquell simple paper és un fantàstic llibret. Amb això volem recuperar la tradició de la literatura popular de Canya i Cordill, transformant qualsevol text digital en un llibret autoproduït. Aquesta història comença amb una maleta trobada a les golfes, el descobriment de la col·lecció dels patufets que guardaven els avis, el suplement infantil que calia arrencar de la revista per plegar-lo, tallar-ne el plec superior i després cosir-lo pel plec central. Unes edicions de principis del segle XX que ens connecten amb una tradició de literatura popular que va arrencar ja en les primeres impremtes, escampant per l'Europa renaixentista la cultura i les idees en formats molt econòmics. El descobriment de la maleta dels vells Pliegos es creua i conflueix amb la creació conjunta de contes amb infants, amb el propòsit de fer-los part activa i no només receptors de les produccions editorials. I és a partir d'aquest descobriment que comencem a pensar els diferents usos que podem donar en aquest format ràpid de produir i de distribuir. Fem experiències com un experiment de literatura feta al moment en el pati de Cosmòpolis. Després ens anem a l'escola de la Vallfosca a produir llibrets amb nens, produïm els llibrets del projecte KP d'experiències d'apropiació d'objectes, o més recentment doncs, en el convent de Can Rosal a prop de Berga doncs, recollim l'experiència d'uns dies de producció artística amb desvestim aliments. Produint Pliegos vam començar a pensar que potser ens feia falta un programa web que ens ajudés a fer el que estàvem fent maquetant en programes d'escriptori com Escribus. El que volíem era tenir una eina que fos un assistent editorial i que a més ens ajudés a prendre decisions per capturar textos de la xarxa i també per experimentar amb les formes de maquetació. És així com va néixer la idea de PliegO-Maker. Bé, doncs, fins ara ens ha parlat el nostre company David Gómez-Fontanills i a continuació el que us parla Marcantoni Malagarriga-Picas. Centrarem la resta de la presentació en explicar una mica com estem desenvolupant aquesta eina que es diu PliegO-Maker i quina és tota la seva filosofia i en quins àmbits més importants i treballem. Aquesta és una eina desenvolupada des de zero, escrita amb un llenguatge que és el PostScript. Aquest és un estàndard de la indústria gràfica professional i és un llenguatge de programació doncs, que permet una gran flexibilitat en molts temes, té una gran potència i té la, diguem-ne, té la propietat de que és friendly amb la sortida gràfica que pot ser directa a impressió o pot ser a través del PDF, que és com fer treballar el PliegO-Maker. Aquesta eina té un nucli central
que és el que d'una manera absolutament independent, ja ho veureu amb algunes peces de codi, permet executar algoritmes exteriors simultàniament mentre està fent la imposició de totes aquestes pàgines que després, plegades i tallades, ens fan el pliegos, ens fan el llibret. Bé, doncs, tot aquest planteig de desenvolupament l'estem posant a mesura doncs, que es fa utilitzable dins el repositori de GitHub. En aquest repositori veureu que els fitxers estan distribuïts en dos blocs. Un és el bloc de la interfície. És una interfície senzilla per ús diguem-ne, pràctic de les execucions dels diversos algoritmes. Està fet amb HTML i amb JavaScript. I després hi ha el codi en si, que són fitxerets molt petits, escrits amb aquest llenguatge, que és el PostScript, i que veureu que bueno, hi ha molts elements d'experimentació. Una altra cosa que hem fet a nivell d'ús de l'aplicació és que sigui possible executar-la amb una línia de comanda des del navegador, és a dir, sense interfície. Amb una sola línia de comanda, amb una sèrie de paràmetres que són les variables, podem executar directament el resultat i generar un PDF. PliegO-Maker es basa en aplicar una sèrie d'investigacions fetes per la doctora Begoña Simón, que s'han resumit en un llibre que es diu Quaderno de Arquitectura Gràfica, que el va compilar el professor Oriol Moret, i que aquesta obra el que fa és desplegar diguem-ne, tota la saviesa estructural de les estructures àuriques, com el Honeycourt, com el Van der Graaf i altres clàssics doncs, que per exemple es van aplicar a la diagramació per exemple de la Bíblia de Gutenberg. No? Aquí tenim per exemple un exemple d'aquests desplegaments àurics. Tota aquesta xarxa estructural diguem-ne ha de quadrar dins el que se'n diu el mòdul tipogràfic. No? Intentem també que en aquesta composició que es pretén que sigui automàtica, però això no vol dir que l'operador no li deixarem intervenir, es basi aquesta superestructura dels traçats harmònics, es desgrani amb l'ús de lo que és el mòdul tipogràfic. Mòdul tipogràfic és un concepte que deriva de la composició clàssica en bloc i que després aplicarem amb aquestes noves tecnologies de tipografies dinàmiques com l'Open Type Variable Fonts, però que de moment aquesta nova tecnologia no l'estem implementant per unes qüestions tècniques que ja explicarem, sinó que aquesta variabilitat dels amples i dels pesos l'estem aplicant a través de la tecnologia aquesta clàssica de la múltiple master, que és perfectament vigent i que molta gent la doni per morta. Aquesta tecnologia, doncs, per exemple, amb el Pliegos la podem aplicar jugant amb els pesos i jugant amb els amples de les lletres d'una manera absolutament harmònica. Una de les altres filosofies o temes conceptuals que el PliegO-Maker, l'altra pota que es recolza, és un manifest escrit a finals dels anys 70 per un performer i artista mexicà establert a Holanda, que era Ulises Carrión. Ulises Carrión fa a aquesta època un manifest absolutament modern i actual, preveient tota l'onada digital que venia, i que vaig descobrir casualment en una documenta de Kassel el 2014.
fullejant el book de continguts, diguem-ne, d'escrits teòrics que la fira aquesta d'art contemporani doncs, oferia aquell any, i allà vaig quedar absolutament enamorat d'aquest manifest. Aquest manifest ens va molt bé perquè amb uns primers anàlisis que hem fet d'aquest manifest li hem intentat extraure tota una sèrie de conceptes algorítmics que volem aplicar en el PliegO-Maker i que d'alguna manera plantegen una nova mirada al concepte del que és un llibre. Plantejar-se el llibre com una seqüència d'espais i de temps, plantejar-se un llibre posant molt d'èmfasi en els blancs, en els silencis, plantejar-se un llibre en què filosòficament o conceptualment el llibre no l'està fent l'autor del llibre, sinó que l'està fent el lector. Hi ha tota una sèrie de qüestions absolutament rabiosament actuals i que podem treballar des de les eines de programació i des de tota una sèrie de històries conceptuals que en aquests moments tenim prou eines com per materialitzar. Ens podríem allargar molt sobre això, però ho apuntarem aquí. Una altra de les coses importants que hem implementat ara en el PliegO-Maker, tot i que no està automatitzat, no ho trobareu a la web, s'ha de fer dos passos, és aquesta funció de la ISO PDF X5, per tant això és un estàndard, de poder inocular de manera externa un PDF a dins d'un altre. Per tant, amb aquest plantejament som capaços d'absorbir, per exemple, les pàgines d'un diari dins l'estructura d'imposició d'un pliegos en funció del tipus de plegat i de distribució que haguem previst. Aquesta és una funció potentíssima del PDF, però que té la pega que en aquests moments l'únic software que permet fer això és l'Adobe Reader, que tot i que ser una eina gratuïta, és una eina privativa amb el codi tancat, i ens agradaria molt poder-la exportar i poder-ne fer ús amb altres visualitzadors de PDF. Ens agradaria molt doncs, que aquesta ponència a l'ATypI servís doncs, per convidar a la gent, doncs, gent que és més o menys desenvolupadora de codi o té propostes concretes que hi puguin enllaçar, doncs per donar solucions al que estem, construint, no? Per exemple, una seria això que us acabo de dir del PDF X5 utilitzable per altres visualitzadors de PDF. L'altra seria l'altre escull que ara mateix tenim, que és l'implementació de les variables fonts a través d'aquest sistema d'execució que tenim amb el PliegO-Maker, que està basat en l'interpret GoScript, que és un altre projecte de llarga durada de codi obert, que fa més de 30 anys que s'està implementant. I l'altre seria doncs, qualsevol altra cosa que a nivell d'aquesta filosofia del plegat doncs, puguem col·laborar. Us animo a participar. Gràcies, doncs, a tota la comunitat d'editors, tipògrafs i creadors que treballeu en el sintagma i el paradigma a través del glif i el seu arquetip. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies també a l'equip de l'ATypI pel seu suport i la ràpida adaptació a l'era Covid-19, que esperem sigui curta, amb el desig de tornar-nos a retrobar voltant pel món, germanats per l'alfabet. Com deia Jorge Luis Borges, un libro es más que una estructura verbal o que una serie de estructuras verbales. Es el diálogo que entabla con su lector y la entonación que impone a su voz y a las cambiantes y durables imágenes que deja en su memoria. El libro no es un ente incomunicado, es una relación, es un eje de innumerables relaciones.